Mira, aquest llibre té un objectiu molt clar, que és posar de relleu que durant els primers 10 anys d'aquest segle s'han malbaratat una quantitat espectacular de recursos públics. Recursos públics vol dir que no són de les administracions, són de tothom, no? I s'han malbaratat construint tota una sèrie d'infraestructures que no tenen prou utilitat. Aeroports on no hi va cap avió, ports on no hi van vaixells, línies d'alta velocitat amb trens que hi queuen 400 persones i n'hi van 10, i tot això és un gran, jo penso, una gran dilapidació de recursos públics, i això d'alguna manera s'ha de denunciar, s'ha d'explicar i s'ha de dir també qui són els responsables de que tot això hagi passat. Aquest és un llibre que l'hem escrit dues persones, jo mateix, que evidentment doncs jo sóc un polític, que em dedico... I la Gemma Aguilera, que és una periodista, no? Per tant, té un enfoc que vol ser, diguem-ne, crític des de tots els punts de vista i autocrític. Ara, evidentment, aquí posa responsabilitats i, per tant, explica per què passen certes coses. És a dir, si s'inverteixen tots aquests mils de milions en unes coses que no eren necessàries, vol dir que algú ha donat les ordres, vol dir que algú ha fet, vol dir que hi ha hagut algunes empreses que n'han tret profit. Tot això és el que explica aquest llibre, no? I, per tant, és un llibre, penso, molt valent des del punt de vista d'explicar les coses com són, i és un llibre que fins i tot molta gent que l'ha llegit ens diu que s'han enfadat, no? S'han enfadat no amb el llibre, sinó amb el que posa de relleu el llibre, no? Perquè, òbviament, malgastar els diners que són de tothom és una cosa que fa enfadar, no? Aquí hi ha factors que, i aquí ho expliquem, no? I efectivament parlem del segle XIX i del segle XX per explicar el que passa ara, no? I per tant, en totes aquestes etapes hi ha hagut errors molt grossos de construcció d'infraestructures que no es havien de fer, no? Però ara hi ha una diferència, que durant aquests 10 anys hi ha hagut molt de diners. Hi ha hagut molt de diners, hi ha hagut algun mobiliari, hi ha hagut molts impostos, les administracions han tingut molts impostos, hi ha hagut molts de fons europeus que han vingut cap a Espanya, i llavors, per tant, allò que abans eren, diguem-ne, petites, mal i fetes perquè no hi havia gaires diners, ara, com hi ha hagut molt diners, s'han convertit en una gran bacanal. És a dir, aquests 10 anys, que nosaltres també en diem la dècada prodigiosa, són 10 anys dels quals Espanya ha tingut molts i molts i molts diners. Els ha malgastat, i així estem com estem, no? Però jo penso que les raons, efectivament, cal buscar-les en la història. Jo, el llibre és un llibre que fa una anàlisi històric també per explicar el perquè de les coses que s'han fet malament. Bé, nosaltres parlem, durant aquest període hi ha hagut tres ministres, no? Que deia Álvarez Cascos, del PP, la Magdalena Álvarez del PP, perdó, del PSOE, i després també el José Blanco, també del PSOE. Nosaltres el que expliquem i posem frases que diuen tots tres que són pràcticament iguals. És a dir, que encara que siguin de partits polítics diferents, tots actuen absolutament igual. I tots actuen per una barreja, diguem-ne, de voler guanyar vots. Hi ha un capítol que es diu la subhasta electoral, que explica com moltes d'aquestes coses són compromisos electorals per guanyar uns vots a Albacete o Cuenca o qualsevol província, no? Però també hi ha una concepció, al final, que té, jo penso, en general, l'Estat espanyol, de que per equilibrar, diguem-ne, les parts, les comunitats més riques i les menys, la manera de fer-ho és invertint molt a les comunitats, diguem-ne, més pobres. Llavors, és clar, fa inversions que no tenen cap sentit, perquè si tu tens un desert, no perquè facis una autovia deixarà de ser un desert. Has de portar indústria primer, no? Bé, la solució espanyola no és portar indústria, no és fer que l'agricultura sigui més productiva. La solució és començar a construir infraestructures que no serveixen per res a les regions pobres i a les regions que ho necessiten, perquè hi ha necessitats de comunicació, llavors allà no s'hi fan, que és el cas de Catalunya, no? Per tant, nosaltres expliquem aquests motius de fons. Hi ha un motiu personal, segurament, de vanitat, de voler ser més que l'altre, de voler ajudar el seu propi territori, però després hi ha un motiu de fons, no?, que és aquest, no?, que la infraestructura es vol fer servir per reequilibrar territorialment quan això és un greu error. És a dir, una inversió com tota la vida pot ser bona o no. Jo puc fer una inversió privada, posar una botiga d'una cosa que no tingui cap sentit i serà una mala inversió. Si faig una botiga, una empresa, un negoci rentable, el tindrà. Les infraestructures són iguals, no? Què va passar amb el Plan E de Zapatero? Doncs que va ser repartir diners a tots els ajuntaments perquè ràpidament
construïssin infraestructures. N'hi va haver que van fer infraestructures que van servir, però n'hi va haver que es van dedicar simplement a canviar voreres, a canviar els rajols perquè volien posar uns rajols més macos. No? Bé, això no ha tingut cap utilitat. No? Llavors, nosaltres som crítics amb què? Amb la mala inversió. Nosaltres creiem que la inversió en infraestructures és bona perquè comporta progrés a la societat i dona feina i fa que una economia sigui més competitiva, però ha de ser amb infraestructures necessàries, amb infraestructures ben integrades, infraestructures que tinguin un caràcter social, no? Aquest és una mica el que el llibre intenta explicar. Jo crec que un dels problemes que hi ha és que les infraestructures ha estat una política molt de partit i que s'ha utilitzat per acusar-se uns amb altres. No? Per exemple, el Partit Popular diu, com està l'oposició, jo prometo que faré això. I mentrestant el Partit Socialista, que està governant, no ho pot fer perquè no té prou diners, perquè no té el projecte fet. Canvien i passa a governar el Partit Socialista i el Partit Popular està a l'oposició i canvien els papers de la nit al dia. És a dir, utilitzen les infraestructures per fer política de partit, que és la mala política, no? I per tant, aquest llibre també ho explica, això, ho explica, jo penso que ho denuncia molt clarament, que els diners no són d'un partit, no són d'un govern, són dels ciutadans, i per tant, quan gasta un diner públic, l'administració s'ha de pensar que aquell diner públic és de tots, no? I jo crec que aquesta és també una de les intencions que vam tenir amb la Gemma Aguilera quan vam escriure el llibre, no? Fer una defensa del diner públic com diner de tothom i que ha de beneficiar a tothom. Bé, és un llibre que aporta molta, com diu, molta documentació, molta informació, de fonts, diguem-ne, absolutament sèries, i que el que vol és fer una reflexió sobre això, no? Sobre com s'han de gastar bé els diners de tothom i com segurament la situació que tenim en aquests moments, que no hi ha diners pels hospitals, per les escoles, per les guarderies, doncs tot això té una de les seves causes en què durant 10 anys s'han estat gastant molt i molt malament. No? És un llibre, diguem-ne, que té al final aquesta lectura, diguem-ne, d'exigir que es gastin bé els recursos públics. Mira, aquests 10 últims anys han set 10 anys en els quals, sobretot fins al 2007, en el qual, com que tot anava bé, una gran majoria, no tothom, però una gran majoria de la gent tenia feines, guanyava la vida, la política no importava, perquè no era una cosa tan imprescindible com ara, no? Per tant, jo penso que quan hi ha una època de crisi és lògic que se sigui molt més exigent, i quan hi ha una època de bonança la gent es preocupa més de lo seu que no pas del que és de tothom, no? Això és de sentit comú, no? Però això també és una lliçó de la història, no? Que val la pena de tenir en compte. Bueno, jo penso que els ciutadans, primer de tot, com més ciutadans participin en la política, millor, no? Des de tots els punts de vista, sent regidor d'un poble, sent membre d'una associació de veïns, d'una entitat veïnal, de qualsevol tipus de moviment, diguem-ne, que estigui vigilant, participant, votant, o no votant per un motiu determinat, és a dir, exigint, en fi, jo penso que tot el que sigui activitat pública col·lectiva, penso que tot això ajuda, no? El que no serveix, doncs, és dir, ja ho faran uns altres, fer més o menys una crítica però després no participar. Jo penso que l'exigència i la participació són dues bones receptes que millorarien molt, no? Hi ha hagut sempre aquesta percepció per part de la classe política, per part de la gent, de dir, escolta'm, això, 4 anys, faci vostè el que vulgui, després 4 anys votarem i ja està. No, jo penso que els bons sistemes polítics són aquells en els quals la gent vota cada dia, per dir-ho d'una manera, pot participar cada dia prenent decisions. Jo l'única recomanació que puc fer d'un llibre que l'hem escrit amb la Gemma Aguilera amb molt de carinyo, molt d'esforç, quan fas una cosa aquesta el fas perquè la gent el llegeixi, no? Com que ara són dies, diguem-ne, a prop de Sant Jordi, que és l'oportunitat perquè la gent triï llibres, doncs home, nosaltres ara surt la segona edició, vol dir que si ja s'ha venut tot una primera edició, hi ha gent que li ha agradat, que ha valgut la pena, els que no ho han fet, doncs jo sí, els que ja ho han fet i el tenen a casa, que el llegeixin. I els que no ho han fet, doncs home, crec que Sant Jordi és una bona ocasió per comprar aquest o qualsevol altre llibre, però sobretot per llegir-lo. El dia 20, a la tarda, el presentem a Can Trinxeria, o sigui que tothom hi està convidat. Podrà fer preguntes sobre el llibre? I tant. La Gemma i jo estarem, com hem fet amb alguna altra presentació, a disposició de tothom perquè ens pregunti tot el que vulgui.